13 d'abril de 2013, Burjassot. A la plaça d'Emili Castelar es convoca l'acte d'homenatge a Guillem Agulló, el jove assassinat fa 20 anys a mans d'un grup de joves d'extrema dreta. Els actes estan organitzats per la Comissió 20 anys sense Guillem Agulló, de la qual formen part Arran, el Centre Social Terra i Cava-Sot. Novament el lema Guillem Agulló, ni oblit ni perdó, acompanya els assistents vinguts de totes les comarques per fer una. La jornada d'avui és el record, una jornada de mobilització en record de l'assassinat polític del Guillem Agulló i Salvador. La repulsa sobre l'assassinat que van fer fa 20 anys a un jove de Burjassot, a Guillem Agulló. Avui commemorem 20 anys d'un assassinat sense nom que se va produir a Montanejos i que va ser seguit d'un judici que va ser una pantomima. I això, qualsevol demòcrata no pot acceptar-ho de cap de les maneres. Significa dir el lema de sempre: no oblidem a Guillem i no anem a perdonar mai. I cridem els quatre vents, ni oblidem ni perdonem, ni oblidem ni perdonem, que a un dels avui estem en Burjassot per a lluitar contra l'oblit. La democràcia funciona, però nosaltres hem d'estar on toca i creiem que assistem i continuarem estant. És important perquè commemorem la mort d'un xicot que va lluitar per les llibertats dels països catalans i per això és perseguit i el varen matar. He vingut principalment per a donar suport a Guillem Agulló i tota la seva família personalment i contra la impunitat feixista actual que patim tot el País Valencià i els països catalans. La memòria de Guillem continua ben viva, el que representava continua ben viu, els ideals que representava també continua ben viu i el fan propi tots aquells que s'identifiquen amb Guillem. I Guillem és patrimoni ja de tots els valencians i sobretot dels joves i de l'esperança d'este poble cap al futur. Guillem Agulló, que obligui perdó! Guillem Agulló, que obligui perdó! Ni oblidem ni perdonem la memòria de Guillem, la memòria de Guillem. Estaràs junt a nosaltres en la lluita antifeixista. Sempre te recordaré. Desde que una ombra el va a matar. I amb els tres punts i cos restaràs fins al final. Guillem mai morirà.
Amb 18 anys, Guillem era un jove vinculat als moviments independentistes i antifeixistes, formava part del moviment Red Skin Sharp i era militant de Maulets. L'abril del 1993 va anar a passar els dies de Pasqua a Montanejos. A la porta d'un bar es va trobar amb membres del grup d'extrema dreta conegut com el grup de Marxalenes, els quals li van fer saber que els molestava el pedaç que Guillem duia al braç i que deia «nazis fora». Mentre quatre el van immobilitzar, el cinquè li va estacar una navalla automàtica que li va partir el cor d'una única embestida. Van deixar Guillem estès a terra ferit de mort mentre van fugir amb crits d'arriba Espanya i viva Franco. Pedro Cuevas, l'autor confés de l'assassinat, fou condemnat a 14 anys de presó, dels quals en va complir 4. Els altres 4 acusats eixiren absolts d'un juí qualificat per l'acusació com una pantomima. El poder del moment, polític, judicial i policial, va qualificar l'assassinat de baralla entre joves, una tesi que es va veure reforçada per determinats mitjans de comunicació que bé aprofundiren en ella, bé silenciaren el cas Agulló. La miseria mediàtica va ser de tal calibre, és a dir, n'hi va haver una operació mediàtica destinada a condemnar a Guillem, a condemnar a la víctima i a justificar l'assassinat, que calia reaccionar amb la veritat i que calia reaccionar, pues això, no? Escarbant i intentar trobar tota la xarxa de connexions incòmodes que n'hi havia darrere d'aquesta farsa de judici que en realitat és el que va ser. De picabaralla entre joves, res, uns duien armes i els altres no en duien. Vull dir, això és un assassinat en totes les lletres. La villa, tu veuràs que hi ha gent que t'estima. Guillem Agulló, la lluita continua! Guillem Agulló, la lluita continua! Guillem Agulló, la lluita continua! Han passat 20 anys i lluny d'oblidar-lo, la figura de Guillem Agulló ha esdevingut un símbol de la lluita contra el feixisme organitzat. Cada volta són més les veus que denuncien el judici com una farsa i el fet que els assassins estiguen en llibertat i continuen vinculats a grups organitzats d'extrema dreta com ara Aliança Nacional, un partit pel qual es va presentar a les eleccions en 2007 per Xiva el seu assassí, Pedro Cuevas. I mentre el poder mediàtic i polític ha intentat silenciar la verdadera història de Guillem, els seus amics, partits d'esquerra, nacionalistes, grups de nous joves independentistes, han pres el testimoni i l'han recordat cada 11 d'abril. Han estat 20 anys ininterrompidament que s'han fet la trobada, s'han fet les concentracions a Burjassot, s'han fet activitats importants, quan es van fer els 10 anys es va fer una manifestació a València, prou important, el 15è aniversari també es va fer una manifestació però a Burjassot, i enguany que eren els 20 anys, pues, a banda de tot un seguit d'activitats i d'actes i xerrades que s'han fet per València, també se'n faran a Xàtiva i a Montcada, tocava fer un acte especial a Burjassot recordant el Guillem. Fa 20 anys, una generació de joves que vam néixer en la democràcia de l'amnèsia ens vam desvetllar del país que no érem encara i del país que volíem fer i que van assassinar un company d'esperances i de lluites, que avui no hi és, però sí que hi és perquè no ha marxat, no torna aquí mai marxa i va ser un punt de no retorn. Avui n'hi ha una amplíssima representació d'aquest poble treballador nostre a Burjassot i especialment del jovent. Des d'aquest punt de vista, Guillem avui està més viu que mai i és un record que anirà creixent i convertir-se precisament en un símbol cada vegada més gran per a tots els sectors que lluiten per una societat millor, per un futur millor i per la independència del nostre país. La força i la continuïtat que han tingut els familiars, que han tingut la gent que està per la llavor de la terra, de mantenir aquesta circumstància, fa que pràcticament s'hagi mitificat la figura del Guillem. I el concepte i de mite sí que atrau al jovent. Fa 20 anys que Guillem Agulló fou assassinat, però la demostració més bona de que la seva mort no va ser banal és tota aquesta gent jove que està aquí a Burjassot avui en dia, reclamant la seva memòria, lluitant contra l'oblit. I la família té molts fills. La família de Guillem avui té molts fills i moltes filles, perquè és així, perquè Guillem és un símbol. Ho és per nosaltres, però ho ha sigut per les generacions, ara és per arran jovent, que no, que l'han pres com un company més, que és un símbol permanent, i d'aquí 10 anys i 20 anys més també el seguirem recordant, perquè malgrat ens el van matar,
segueix sent un país viu. Guillem és un país viu i un país dinàmic que lluita per la seva llibertat. Ara, en plena crisi econòmica, estructural i institucional, la transició a la democràcia es qüestiona en la mesura que no ha suposat un canvi real profund en la pràctica política i ha permès la proliferació i consolidació de grups organitzats d'extrema dreta. Pedro Cuevas, l'assassí de Guillem, està pendent de lluir per l'operació Panzer, que desarticula la xarxa feixista Frente Antisistema, dins l'estructura de la qual Cuevas jugava un paper important. És una commemoració de la memòria de Guillem, però són 20 anys, són molts anys ja dels fets i encara els assassins corren pel carrer. De fet, seran jutjats ara a setembre relacionats amb un cas, que és el cas Panzer, en tota la trama de tràfic d'armes i de corrupteles que està pendent de judici, s'ha fet durant uns anys la instrucció i que ara tornen a estar. Jo espero que el condenen i per tant que se li sumen les condenen i estigui tota la vida en la presó, que és el que es mereix. No? Fa 20 anys que assassinaren vilment a Guillem Agulló i no podem oblidar això, sobretot perquè el feixisme continua molt present avui en dia, continuen encara amenaçant a la gent, continuen encara fent de les seues i per això, per exemple, aprofitant este aniversari, des d'Esquerra Unida en el Congrés dels Diputats hem demanat al govern que faci una fiscalia contra els crims d'odi ací a València, perquè som un territori on el feixisme té molta, molta presència encara. Caldria recordar com va començar el feixisme i com va començar el nazisme, no? Amb quines permissivitats, amb quines complicitats, amb quines connivències i amb quines simplicitats, no? El País Valencià és dels pocs llocs on la connivència de l'extrema dreta en la policia ha sigut brutal. Ho he denunciat així i en el Congrés dels Diputats de Madrid. Bé, no ha passat la transició al País Valencià. Continuem patint tota mena d'agressions i violentaments per part dels grupuscles feixistes. El fet de les retallades, dels acomiadaments, dels zeros, de la impunitat absoluta del PP i de tots els que estan al seu voltant, tot això fa que estigui totalment al dia. Ni podem oblidar el Guillem i a tots els companys com el Miquel Grau, el Valentín González i d'altres que han caigut, ni podem perdonar als que ens han llevat. El feixisme o se combat o avança, no? I la manera de combatre el feixisme és fer actes com aquests de record, homenatge a Guillem en este cas, i continuar la lluita que ell va emprendre en el seu moment contra les desigualtats pel País Valencià. Aixes són les conseqüències de no haver fet bé les coses. Jo sóc dels que penses que això de la modèlica transició, per modèlica transició la de Sud-àfrica o d'altres països, però així els mateixos assassins que estaven 40 anys que són responsables molts d'ells d'haver torturat i haver exiliat a molta gent i d'un més d'un milió de morts i quasi mig milió d'exiliats, són els que després se te plantaven allà, quasi en la mateixa camisa, el lleu i les fletxes, a dir que som democràcies de tota la vida. Les conseqüències d'això és que després tenim una democràcia de molt baixa qualitat. I bé, si una cosa m'ha après en estos 20 anys malaurats que hem estat sense Guillem, el que m'ha après és que els hem donat una lliçó ben gran. I és que en 20 anys no han pogut amb nosaltres. En 20 anys és que en som molts més. En 20 anys és que els hem demostrat que estem disposats a plantar-los cara a Burjassot, a València, al País Valencià, on faça falta. Estos 20 anys que hem anat teixint solidaritat, hem anat teixint projectes, ateneus, casals, organitzacions arreu del país. Estos 20 anys que, per molt que diguen, els hem donat una lliçó ben gran. I continuarem dient que estem ací per mantindre viure el record de Guillem i que hem decidit, malgrat tot, continuar vivint i continuar portant el record de Guillem més enllà on faça falta. Així que esta cançó va per tots i totes vosaltres, els que estàveu fa 20 anys i continueu avui ací i els que esteu començant ara a plantar cara a tots aquests governs corruptes i a tots aquests feixistes que ens volen fer la vida impossible. Viurem, camarades, viurem! Fora feixistes dels nostres carrers! Fora feixistes dels nostres carrers! D'esperança, lluita, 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 lluita,
Guillem Agulló era un jove que lluitava contra la violència i la violència va acabar amb ell. La seva família, Guillem, Carme i Belén, no defalleix en la lluita per fer visible el crim ideològic del seu fill i germà amb qui no han pogut compartir la vida. Un crim sobre el qual es podria repetir el jurament dels alliberats del camp nazi de Mauthausen. Mai més enlloc i contra ningú. A tot el que representa el poder polític, mediàtic, que està una miqueta venut al sistema, la figura de Guillem es molesta tant que la silencien i fins i tot la criminalitzen, i així ha sigut estos últims anys. Però no han pogut evitar-ho, lo de Guillem és una bola de neu que va creixent i cada vegada és més gran. I clar, s'han complicat la vida. Si ho haveren encarat amb responsabilitat, este judici tan injust i haveren fet justícia, i pues, això no haurà ocorrit, per tant, ve a demostrar que nosaltres teníem i la defensa tenia raó quan vàrem dir que allò va ser un assassinat polític i s'han complicat la vida de mala manera, vull dir, cada vegada és més gent la que està disposada a lluitar i a continuar. N'hi ha un primer judici que jo crec que està tancat, però un segon judici que pot fer referència al primer i que pot lligar les dues causes. I ahir és on hi ha alguna cosa més que una condena. A més, ara hi ha antecedents, va entrar en presó. Va ser una condena molt fluixa, però va entrar en presó. Això és reincidència. Aquest tipus d'històries no poden passar i molt menys no es poden oblidar. La societat valenciana volem continuar vivint, volem continuar existint com a valencians dintre dels països catalans i es poden posar com vulguen, però no van a poder mai amb nosaltres. Va patir lo pitjor que n'hi ha, que és que te maten per pensar. I això s'ha de recordar i que no torni a passar. Jo crec que el dolor està ahí encara, sobretot en la família, en l'àmbit de la família. Però s'ha de conviure amb això, i tots convivim amb això i lluitem amb això. Sí, Guillem representa això, l'estar arrelat a la terra, l'estar arrelat al poble de Burjassot, amb els poemes de Vicent Andrés Estellers, que ve a representar tot un poble en moviment, com diu la cançó d'Obrim Pas. Un, dos, tres, i... Viure sempre corrents avançant, amb la gent relleva contra el vent, transportant-se primer. La flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant, amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps. La flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant, amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiment. Vinga, gent, el final! La flama a través del temps. La flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant, amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps. La flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant, amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps. La flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant, amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiment. La flama a través del temps, la flama de tot un poble moviment.